El logo s'ha presentat al teatre principal en un acte encapçalat per l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, el portaveu de Junts per Sabadell, Lluís Matas, i l'autor del logo, Ramiro Fernández. Com a capital de la cultura l'any 2024, des de l'administració i el món cultural i associatiu, es vol posar en valor la gran capacitat productiva que té Sabadell a nivell general i particularment en l'àmbit cultural. Des del Consistori apunten que cal fer un pas endavant per donar a conèixer Sabadell al món i que aquesta capitalitat és una gran oportunitat per fer-ho. En aquesta sí. idea d'obrir, eh, que també és sí, aquesta idea sí, sí. Del, que, del que volem, de ser una oportunitat, deixeu-m'ho dir així, eh? de ser capital per ser una oportunitat. Al final el que volem, doncs, òbviament, aconseguir així i, com diu el, el Ramiro, doncs, òbviament, aprofitar tota l'energia que tenim, tot aquest talent que tenim, doncs, per demostrar eh, al món tota la nostra, la nostra potència cultural, el nostre talent, doncs, creatiu que tenim a, a Sabadell i, òbviament, la capital de la cultura és una excel·lent oportunitat, doncs, per fer-ho. L'administració també té com a objectiu atraure l'interès de la gent de fora de Sabadell gràcies a convertir-se en capital de la cultura. Una cultura, doncs, que ha de ser l'element conductor per aconseguir que tots els focus apuntin cap a la ciutat. Una de les línies de treball que estem prioritzant és la projecció de la ciutat, amb el nostre projecte de Sabadell, de, de, de projecció de ciutat i turisme, a l'exterior. Eh? És com allò d'anar a vendre, que feien els nostres pares, els nostres avis, d'anar a vendre el mostruari. doncs nosaltres l'objectiu que tenim és anar a vendre Sabadell a l'exterior. I què millor manera de fer-ho a través dels grans actius que tenim? I un dels grans actius que tenim és la cultura. Com dèiem, l'important no és el que s'ha fet, l'important és el que ha de venir. Tenim aquest repte i així ho farem. I decidir entre tots el programa atractiu per als sabadellencs i sabadellenques, però també de portes en fora, que porti gent a la ciutat, que ens vinguin a visitar. El pintor sabadellenc Ramiro Fernández ha explicat d'on va sorgir la inspiració per dissenyar el logo, un fet que, segons comenta, va aparèixer de manera ràpida i sobtada en el moment que va rebre l'encàrrec. De seguida bueno, em van explicar la idea i en aquell moment mateix ja va aparèixer, van aparèixer les cortines i la ceba, en aquell instant mateix. O sigui, va ser com automàtic. Eh? O sigui que va ser com una com les coses han de sortir, jo sempre crec eh, que les idees bones venen ràpides. Bueno, Aquí hi ha molta energia, és una ciutat que jo sempre penso que... Esclar, a vegades la comparem amb Barcelona i ens agafa com un complex, diríem, no? I en canvi, si nosaltres miréssim que Sabadell és una fàbrica, és única al món. És una ciutat que, que té un potencial que no tenen altres ciutats. L'Ajuntament ara treballa en l'elaboració de taules de treball per debatre amb el món associatiu i cultural com s'ha de preparar i organitzar la ciutat de cara a l'any 2024.